El dolcer pel cafè. Pel cafè. Ah! Un cafè i un whisky, M'ho han de menjar tot. Bona nit. Ah! És el pasteló que estan veient així. I després dos whiskies. Bon dia, amics, com esteu, dolceteres? Mira, jo vos diré com estic. Estic tres coses. Una és estic superconstipat, o sigui que avui vaig a parlar en veu d'esta divertida del nas. La segona cosa que estic cagat de por per si en qualsevol moment mos apareix Melody per així darrere cantant. És la meva nova pesadilla que va reemplaçar a la ballena. I la tercera cosa que estic nerviosíssim. Per què? Pues perquè avui tenim una convidada que jo no puc entendre de quina manera s'ha plegat l'univers perquè estiguem en este puesto, en este moment que estem així ara tots junts. Estic molt nerviós, Cristian, dis-ho tu. T'enganxe jo. A veure, tampoc sé com ha arribat això, però avui tenim una convidada de categoria internacional i no és una forma de parlar, Això és real. Uns quants tips, a veure qui ho encerta. Bueno, igual... Ho fica en el títol. Ho fica en el... Estaran llegint-ho i baix. Podem superar ja este moment. És igual. Per a qui no hagi vist el títol, que hagi donat play al vídeo sense mirar. És una persona que ha participat en les Olimpiades del Drac. O les oposicions de bomber, perquè es fan fer de tot, La primera persona en parlar valencià en la BBC. Ramon Llull, eres huesos. És la reina del Wallapop de les dracs. Ara mos ho explicarà així. I és una persona que viatja més que el baúl de la Piquer i va deixant un rastre de purpurina allà per on va. Uf, què fem? Per presentar-la. Jo crec que hem de fer el truc de màgia que vam fer al primer capítol. Sí, que el Trimai no l'han rescatat des d'aquest moment. Vale. A la de 3? A la de 3. Fem clic? Clic, vale, va. I la presentem. Uf, és que espera, vaig a deixar l'espai perquè és que ahí n'hi ha una perruca que si esteu escoltant, aneu al vídeo. Ara sí que sí. Vale, va. 1, 2 i 3. ¡Chorízame! La perversa. ¡Chorízame! ¡Qué collons! Hola, família, com esteu? Que fort és això. No, soc molt fan, Moltes gràcies. Això és molt fort. No sé com hem aconseguit que això passe. Estem contentíssimes de tindre avui així. Això és molt fort per Moltes nosaltres. gràcies. Jo estic empatat encara per la perruca. Vull dir, és que com hem normalitzat estos volums. Soc de poble, els cardats, vull dir-te. Les abueles del meu poble me fan la competència. Està tot al coll ara mirant teixina de reull. Sí. Indignat. Guanyen jo. Sí. Estem nerviosos, una, perquè vens tu així, que tenim moltes coses per parlar, i dos, perquè estem pensant. Esta teoria dels 9 graus, que diuen que a qualsevol persona del planeta... Són 6, són 6. Són 6? Bueno, és que són... Ara són 4, no? Cada any van reformulant-ho. O sigui, és que pot passar que per una carambola del destí tu compartisques una història en el que apareguem i RuPaul mos veja en esta llengua indígena? És que no me seguix. Ho dubte. Jo vaig enviar-li-lo. Vale, per favor. Jo li l'envie. Per favor. Jo l'enviaré el reel. RuPaul, un beset per tu. RuPaul se sap el teu nom? RuPaul és valenciana. RuPaul és d'Alcúdia de Crespins. Ai, estaria tan bé. Jo crec que sí que se'l sap i no per bones raons. Ostres. Bueno, estem encantats de que estigues així. Som molt fans teu. Fins al punt de que, Anna, vols confessar algo? Algo que has fet. Jo porto anys intentant enganxar a Anna a Drag Race. Lo que no hem aconseguit en 15 anys, ho has aconseguit tu. Ole! Ole! Choriza. Conta. Es feia falta una valenciana. No... És que jo he vist la teva edició de RuPaul. Ole! Investigant per al programa, Sí. M'he posat al dia. T'ha agradat? Sí. Ja s'ha arribat a l'episodi en el que me tiren. Sí, clar, no, és que ja no perseveré més. No val la pena. No, ja està. En la final torno a eixir jo fent una cançó de Nadal, que és Hazy's It's Christmas, i només me feren ensenyar-me la coreografia i només me trauen dient It's Christmas. I això és tot. Però només te van treure l'estribillo. Menos mal, perquè el resto no me la sabia. Per això, i això mateix dia, lo curiós és que graven la final de Drag Race i això mateixa nit, per ahorrar-se l'hotel, mos ficarem a cada una en una furgoneta i mos enviaren a casa. Quines rates! No, però ratíssimes. Però això és la BBC, que serà que no tenen Imagina't-ho. Jo a les 8 de la nit estava gravant
It's Christmas, davant de RuPaul. I a la 1 estava dutxant-me en ma casa pensant It's not Christmas anymore. Dissociada It's not Christmas. Dissociada con l'audio. Però total, dic, què acaba de passar? I RuPaul m'ha ahorrat el sopar, m'ha ahorrat M'ho l'hotel ahorrat d'estes tot. persones. Mos donaren una goodie bag en 4 maquillatges i dic, això m'ho hauries pogut donar al principi. Però bueno, i mos enviaren a casa. Ai, senyor. Bueno, més batalletes i xiran, jo crec que durant l'episodi, eh? Sí, sí, filla. Però per a començar, després serà tot bon rotllo, però ara volem dir-te una cosa. Dime. Tu te penses que tens el monopoli Sí? dels noms dracs en valencià. Sí que m'ho penso. Però així tens a 4 persones que tenim mente colmena, així que sempre estem pensant en Molt bé. ai, un nom drac en valencià, que graciós seria este. I ja que te tenim així, no podem perdre l'oportunitat de reptar-te. Per favor. Només pot haver una ment que invente noms dracs en valencià. Vale. I avui se decidirà si eres tu o som nosaltres. Xan, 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 xan. S'heu ficat... Crec que el repte és per vosaltres. Vull dir-te... The nerve. The nerve. Vale, aleshores, este joc s'ha preparat amb anterioritat, val? Vos explique. Li hem passat a Choriza 4 categories que ens hem inventat, que a nosaltres ja ens va inspirar per a altres noms. I cadascú de nosaltres té una proposta de nom per a aquesta categoria, inclosa Choriza. Val? Avui passa una cosa que no tenim de normal, que és que tenim públic. Està així la mama Choriza. La madre choriza. Mother choriza. Ja van així, ja. Sí. Aleshores, ja que te tenim així, t'anem a explotar. Val? Tu vas a ser la persona que decidisca si en cada categoria guanya el nom que proposa Choriza o el nom que proposa el Dolcet. Tens que ser imparcial, eh? I al final decidiríem, d'acord? Te pareix bé? Vinga. Vale. Però Aleshores, que sa mare... Però a part que la gent en els comentaris també mos doni la seva opinió. farem enquestes, vale. Que sa mare, això està més amanyat que uns premis Sí. que no vull Que dir. A veure si al final guanya algo. Que sent-me, no vas guanyar RuPaul, però vas guanyar Atrapa amb si pots. Edició de la revista valenciana. Ole. RuPaul desitjaria guanyar Atrapant si pots. Tissó. Bueno, RuPaul va estar al rival más débil este, ¿no? I va perdre. Shaka Khan. Contra, me vas quedar en la final contra la terremoto de l'Alcorcón. O jo, la tsunami de Guadassuar. Toma, toma. Vale, aleshores, voleu que comencem amb les categories? Per favor. Així poseu una música de tensió o algo, Jo vull que una música tipo Mortal Kombat o algo així. Fight. Vale, la primera categoria de category is com es diria una drag que està farta de ser autònoma? Val? Que jo crec que es podeu relacionar amb esta categoria, no? Sí, bueno, jo treballo en Anglaterra, ja ho sabem, i Sí. aquí no estem tan mal. Però sí, hasta els collons. Vale, comença la proposta del Dolcet. Vale. Sí? Vinga. Anna, tu eres la portaveu. Jo vaig dir desgrava Max. Desgrava Max. Increïble. Vale. Vale, Bueno. m'agrada, eh? Hombre. D'ací van eixir moltes travestis batejades. Hombre, i tant. Vale, jo ne tinc dos. Ala! Jo nosaltres també en tenim dos, eh? Ara te diré l'altre. Tinc el primer, que és a part d'això, és russa, diuen Ivanka Ladíssim. Ivanka? Ladíssim. Ivan caladíssim. Iva encaladíssim. Ah! Uau. En plan de lila. Ivanka. Ladíssim. Vale. I després tinc Isabela Royal Paris Fontaine. Luxe, opulència i una retenció del 15%. IRPF. Són les inicials d'Isabela. Vale. Ivanka Royal Paris Fontaine. IRPF. Quantes capes, m'encanta. Sí. Claro. No estem preparats. Uau. Però si frase. Intenten en la segona del Dolcet, per si Per favor. li fa reprendre-se Va, a sensual l'altre. rebatim. El Dolcet té, l'acabes de dir, desgrava Max, i tenim un altre que és l'atri mestral. M'agrada molt este. Jo crec que se guanya. Vale. Yo había antes mal el assignment. Entonces, pues yo pensaba que era una persona que estaba cansada de ser autónoma per si mateixa. Està bé, també. Entonces yo estaba pensando en Amaya Montero, que ara vol tornar al grup, i m'he inventat Mamaya Montero. Pues també m'agrada. Pues també m'agrada. Vale, aleshores, Qui guanya? jurat, tenim per una banda la trimestral i desgrava Max, i per l'altra banda Ivanka Ladíssim o Isabela Royal Paris Fontaine. Que ve en tagline, luxe, opulència i una retenció del 15%. vale, Tot això un guionet, espere. Sí. la primera ronda qui la guanya?
Choriza, bueno, És que el bueno. d'Isabela Royal Paris Fontaine No, i jo RPF crec és molt fort. Vale, choriza 1, dolce 0. Vale, segona categoria. Remontem. Una drag que sempre queda segona en els concursos on es presenta. Per este nosaltres hem fet versió nacional i internacional. Molt bé. M'agrada. Comencem? Sí. Per favor. Dale, dale. Primer vam pensar que podía ser com lo de les botelletes estes de rasca y gana Vale. y que fuera algo tipo una Travolta. Que xula. O com era? Prova Travolta. De prova Travolta. M'agrada moltíssim, però m'agrada més Uma, perquè Uma és un nom de... Claro. Sí. Clar, que jo ho havia pensat una en dos os. Així, Ah, vale, no, vale, sí, també m'agrada. una, Con la Vale, de vale, la letra Com una de Chaplin. Chaplin. Sí. Que no és una qualsevol, és una... Una, sí, sí. I després, l'altra, la internacional, és tipo Traisha o algo així, Vale. Traya Genbech. Xula! Trya, en plan de Trya, Trisha, ja, Try Again. Traya Try a Genbech. Game Beach. M'agrada moltíssim. Bueno, ara vens a humillar-nos, no? No, a veure, els meus són més senzillos. El meu és molt de la terreta. Maite, Victòria. Hem perdut. Ya está. Maite Victoria son vosotros. Maite, Victòria. Dolcet, ¿qué haces en el suelo? Mos ha arrastrat d'una manera. Mos identifiquem, no? I ne tinc una altra que dic, vale, és que també hi ha algo en la paraula glòria. Glòria perra. En comptes de Glòria Serra, Glòria Perra, en plan de puta vida, saps què vull dir? Glòria Perra. Però crec que Maite Victòria Maite Victòria. No. està pel brief. Vale, jurat, una Travolta o Maite Victòria? Qui guanya? És que Maite Victòria. No, és no, que- eso no es juego. Vale. Ma mare va donar-me tots els punts. Encara que siga només uno. Uno mos lo dones, per favor, que si no serà una pallissa tremendorra, ¿vale? Vale, tercera categoria, choriza. Una drag queen que estiga inspirada en un dels famosos entrepans valencians, Increïble. ¿vale? Quin triar, no? Quina és la del dolcet? Per favor. No me'n recordo. Ai, sí, vale. Jo vaig dir algo tipo com Louis Vuitton, Vale. però Chibi Vuitton. No, era Vuitton. Chichi Vuitton. Chichi Vuitton, Del no ho sé. Chivito. El delivery l'he fet Chichi fatal. Chichi Vuitton. M'agrada i ara vos explicaré per què. Chichi Vuitton m'agrada. De fet, el meu és que crec que una versió un poquet millora. Germana de Chloe Vitu, Vale. Chichi Vitu. Chichi Vitu. Chichi Vitu. Han coincidit en Chichi. És molt Oye. fort. Que heavy. Però mira, Chichi Vitu, perquè Chichi és parrús i Vitu també significa parrús. Ja. Entonces és parrús al quadrado. Parrús. Doble parrús. Chichi Vitu. Quin ¿Cómo millor te quedas almorzar. doble parrús? Com te quedes doble parrús? Però me pareix que el vostre té més classe. Després tenia Almudena Safes. Almusafes pels amics. No, però està prohibit dir almosafes en este podcast. Que jo soc de Benifallo i El bocadillo. som enemistes. L'entrepanet, som enemics. l'entrepanet. Entonces, Chichi Vitu, Chichi Vuitton està molt xulo. Chichi Vitón, de Chivito, Chichi Vitón. o Chichi Vitu. En esta ronda, qui guanya? Dolcet o choriza? Bueno, ben merescut. La de consolació. L'heu millorat, No, Vuitton és molt... Chichi Vuitton. Chichi Vuitton és molt xulo. Vale. En plan, I- és un xivito molt gros. Última categoria, Vale. un tema que ens preocupa moltíssim en l'actualitat, una drat activista pel dret de la vivenda. És que s'aneu a cagar. És que quan se m'ha ocorrit però Vale. bueno, sentiré el vostre. Nosaltres, com que els preus estan pels núvols i no es pot pagar, cada vegada que tu pagues una mensualitat és com si te robaren, per tant, l'activista es diu, igual repetim el nom, una truck. Una track. És una truck. Una track. M'encanta. Però truck com si fora camió, no? Claro, una truck. M'encanta. Aleshores, a veure si la millores. Sí. Bibi, Etna, digna. Bibi, Etna, digna. Wow. No. És fort. Mos ha atropellat. Bibi con Bibi Fernández, con Edna Carapapel de los Simpson y digna. Bibi, Etna, digna. No cal ni que votes. Ya está. Arrepleguem los cuchillos i mon anem. No, és a veure. fort, Mos podem fundar una empresa. Sí. Tu tens el 51%, nosaltres el 49% i així guanyen tots. Me Vale? Te pareix bé? Me pareix superxulo. Vale, pues ja està, mira. Noms a domicili. Eso, ojalá. Vos Vale. vale. Joder, és que és molt bo l'últim, mare No, meua. és increïble, però millor és uno que m'han enviat. És que justet avui m'ha escrit un fan en Instagram i vos dic el comentari perquè m'ha fet molta gràcia.
Este és el missatge més random que he enviat en ma vida, però se m'ha corregut un nom drag valencià per a una reina plus size amb ambicions internacionals que la seva firma siga anar sempre molt encorsetar. Que concret, no? Mystique ofegant. Perdona? Ofegant sona francès. Sí, o me ho ha escrit com o en un asterisco ahí, ofegant en 2 Fs. Místic ofegant. Místic ofegant. Ofegant. És Increïble. increïble. És increïble. Per què és tan divertit, això? No, Sí, podem estar tota l'hora. això dona pa un llibre. Sí, sí. Bueno, després d'haver sigut humillats, a veure, realment havien sigut molt valents, o sigui, pensant-nos que anàvem a guanyar-la en algun moment, He de però dir bueno. que molts noms que digueu sempre m'agraden molt. Ai, amigues, avui tenim un tema que a mi me fa moltíssima il·lusió, perquè jo sóc un xiquet de la faràndula i entre el meu passat farandulero i tindre't avui així, no, han pensat que no n'hi havia un millor tema que parlar de les varietats, els espectacles de varietats. M'encanta. Home, han vist vindre convenients i hem dit és que és Rosita Mores encarna, així la tenim. Ai, això és el millor que me pots dir. Home, jo t'he vist entrar i era o això o la de Mars Attacks. Una de les. Les dos. El cas és que jo tinc ganes de fer-vos la pedantà que faig sempre en estos capítols i és que jo com me sent que jo he mamat molt dels espectacles de varietats pense que realment no sóc jo només sinó tots els que estem així, els que tenim molt que li devem als espectacles de varietats. Entonces, pensant que te tenim així a tu, que és un artista superinternacional, però que al mateix temps en la teua identitat tens molt marcat d'on eres, no? Pense que és important que nosaltres també ens revisem un poc d'on venen els nostres referents, d'on venen les coses que fem, i he pensat, vos faig un timeline així a curtet de d'on venen els espectacles de varietats. Per favor. Faig la meva pedantà, me la llevem de damunt rapidet i ja passem a lo bo. A mi això m'encanta. Vale, vaig a demanar-vos que fem un timeline, així, una línia de temps davant del nostre cap, vale? Mos fiquem a l'esquerra de tot. No vull tirar superarrere, perquè de Grècia me teniu prohibit parlar, però me n'anem a l'Europa de l'època medieval. Ole. Vale? Fa... Quina pudor. Em faria molta pudor. Sí, molta pudor, molta guerra, molta fam, molta malaltia, però bueno, ni sa foscor, n'hi havia com un raig de llum que eren els joglars i els trobadors. Vale? Esta gent anaven de poble a poble fent espectacles itinerants i anaven fent uns espectacles pues, satírics, sobretot, en el que dirigint-se a la gent del carrer, perquè els espectacles cultes se feien a les esglésies, però això era al carrer, això era pel poble. Lo que feien era fer mofa, fer burla de pues, la gent de l'església i la gent poderosa, no? Els governants. Que jo he pensat que d'ahir també hem eixit nosaltres, perquè així fem el mateix, rajar dels polítics i contar històries exagerades. O sigui, que és un poc el que nosaltres fem. Som xocolats. Tal qual. Passem, 100 anys després, segle XVI, anem a Itàlia. I arriba la comèdia de l'arte. Això s'escriu com si fos Antonia de l'arte, igual. La comèdia de l'arte és un tipus de teatre que el que feia és que professionalitzava, diguem, la figura del comediant, no com a actor, sinó com a còmic, que el que feien era improvisar. Entonces, eren uns espectacles teatrals on hi havia uns personatges sempre fixes, l'Arlequín, que era pues, un que era jovenet i molt espavilat, el Capitano, que era com un militar fanfarró. Bueno, pues tots personatges molt arquetípics, en uns rols molt tancats, però que el que feien era improvisar. I el que feien era que en cada espectacle, segons el públic que hi havia, el poble on estaven i la situació d'actualitat que hi haguera, pues, feien l'espectacle en base d'això. Per tant, ja tenim d'un costat lo itinerant, poble per poble. Després ja la part d'improvisar. Ahir anem d'Itàlia a Espanya i venen les sarsueles, comencen a aparèixer les sarsueles, que és un poc una alternativa a l'òpera italiana, però sense tant de postureo, no? Una cosa més en plan... Molt més barates. Sí, vaig a contar-te històries dramàtiques també, però així més pop, més una cançó que se te quede tot el dia al cap, perquè l'òpera normal no era en espanyol i així la gent pues, no se li quedava, no l'entenia. Què passa? En estes sarsueles comencem a veure en un espectacle teatre, dansa i cant, i cançó. Altra cosa que se mos va quedant en els espectacles de varietats. Este va calar molt en el públic, insistisc, popular. I d'ahir mon anem segle XVIII, revolució industrial, les ciutats creixen a muntó, la gent ha passat de treballar 20 hores al dia a menys, i ja pues, n'hi ha com una demanda per a... Menos de 20 hores al dia, està millor que nosaltres. Millor que desgrava Max, Segur. Sí.
I què passa? Pues que n'hi havia Que més la gent demanda. demana oci, Claro, claro. ja volem entreteniment, i ahí ve l'entreteniment de masses, i ahí pues, apareix ja, bueno, ja n'hi ha més llocs, no? Ja tenim el vodevil nord-americà, les varietats franceses, que són com una successió d'espectacles, no? Un mag, ara un còmic, ara una cantant. Després tenim la versió francesa i alemana, que és més el cabaret, que és el mateix, però ja té un puntet més provocador, més sensual, no? I després tenim, així, a Espanya, el que naix com l'espectacle de varietats musicals, la revista musical. Soc tan fan de la revista. O sea, ma mare tenía uns VHS de revistas grabadas que ni siquiera era la 2, era lo que antes de la 2, VHF. VHS. VHS es la cinta. No. Una altra cosa. Ni idea. Però ma mare me ficava les cintes com aquí ara li fiquen la patrulla canina. I jo Guai. recorde... Però claro, pues, i ma mare, el disgust que s'agarrà quan li vas dir que era maricón, i és com, però com no te ho M'has esperes... programat, mama. Però si m'has programat tu, ficant-me este VHS i sonrisas i làgrimes, Que però guai. que jo me sabia totes les cançons de les Leandras, totes les cançons de Concha Velasco quan feia... És que m'ho sabia tot. És que és boníssim. Que Si xulo. no vols dir que és que els nosaltres som fills de la revista. Per això volia que saberem un poc com hem arribat ahí. I ara, el que a mi me fa gràcia és, que ho he investigat, no sé que això naixia jo sabento. I ho està dient de memòria, estic flipant. Anava a dir, no? Jo dic, diu, s'agarrà a mirar l'ordenador o algo. No està llegint Se ho sap És tot. una varietat en si, la teva explicació de les Sí, sí, sí. varietats. Sí. Com diferenciem l'espectacle de varietats de la revista? És La una re- pregunta la que vas, revista, no que ho vas a sé. contestar o vols que conteste d'aquí? Home, Jo te la puc contestar. La revista té un fil conductor. Molt bé, ho has Home, que encertat. soc el friki de la revista. Soy el hijo de la jo per revista. explicar-ho pensava preparar-me la típica construcció d'estes de no tots els de Madrid són tontos, però tots els tontos són de Madrid, saps? Pues una cosa similar a això. No tots els espectacles de varietats són revista, però tots la revista són espectacles de varietats. A mi el que m'encanta és que les varietats en el meu barri, jo soc de Carcaixent, les Barraques, no és un barri obrer, però, curiosament, el concepte de varietats mos va arribar en francès. Entonces, nosaltres no diem, vaig per un espectacle, diem un variatech, ben apitxat. Un espectacle de variatech. És variatech, m'encanta. Que bo. Per això, i acaba la pedanta. Simplement, com hem arribat agafant cosetes de lo que és l'espectacle, sobretot popular, al carrer, i com mos hem quedat en aquest espectacle de varietats que sol tindre pues, este humor sense filtres, l'espectacle en viu, molta improvisació, molt d'interactuar amb el públic, i així, de repente... És com l'anunci este de les Chocapic, que diuen, i pum, se convirtieron en Chocapic, pues, i pum, salió Chorizo May. Resultats. Ara, el que podem fer és veure de tots els espectacles, perquè dels 30 als 70 pues, els espectacles de varietats era una cosa. Després, a partir d'ahí, pues, ja ve televisió, ja venen altres formats, i ja arribem a lo que jo pense que són els hereus directes dels espectacles de varietats, que són els drag queens. Les drag queens són, jo crec que la versió actual d'aixòs espectacles de varietats, que som una cosa molt recelosa, perquè jo crec que una drag queen diu, vale, la que canta, el mago, el ballet i el còmic. Vale, doncs jo ho faig tot. Això no és recelós, això es diu precarietat. Això es diu, pues només tinc diners per pagar-ne una persona. És de veres, això també. I també de dir, ho faig tot. Ho vols? Jo, paga'm a mi tot. Jo t'ho faré. I que també se mos exigís saber fer moltes coses a través de formats de drag race i cosetes així, pareix que no només tens que ser guapa, també tens que actuar, tens que ser còmica, tens que ballar, tens que cantar, tens que fer totes aquestes coses que s'espera d'una travesti. Jo sempre ho he dit, jo dic, la gent s'espera que jo sàpia fer-ho tot. Jo la primera volta que vaig eixir en Apunt en un plató, a mi me ficaren a presentar en directe, a obrir en directe el programa de La Qüestió, sense teleprompter. Me'n recorde. Sense ¿De qué teleprompter. anava ese programa? Era de debat polític. Sí. Y el guionista, choriza, cosas de choriza, lo tuyo. I anaven a parlar de l'orgull en eixe programa. I hi havia així 2 voltes durant el Covid i durant Brexit en cridada online. Des d'Anglaterra. I a mi me diuen, no, vas a obrir tu en directe? I jo dic, xicons, però esta gent que se pensa que se fer-ho jo tot. Se me'l va oblidar la paraula pandèmia, però crec que en la versió online ho han retocat un poquet perquè no se note. Però sí, les travestis han crescut un poquet a tindre que fer de tot, també per la pressió de que, i per la competència també hi ha un moment, perquè tens que ser presentadora, tens que fer-ho tot, aleshores pues, 360. som un espectacle de varietés complet. Andant. Nosaltres, Sí. Tu diries que drag se naix o se fa? Jo crec que, mira,
Fixa't tu que jo sempre m'ha sentit molt farsanta del drag, perquè, més que res, perquè jo vaig El començar... síndrome de l'impostor també passa en el Drag Race. No, a mi me passa contínuament, perquè jo vaig començar el drag als 28. Entonces, és com algo que dic, ostres, però més mire, quan jo era de xiquet, dic, quin canvi més gran, no? La gent deu flipar de que ara Adrián té una carrera, treballava en disseny, en il·lustració, així, en Madrid, en Anglaterra, i ara de repente ha canviat la vida i ara soc travesti. És que ara ho veig i té més sentit el que estic fent ara que el que estava fent antes. I quan era menuder, que m'agradava, lo de sempre, no? Tots mos han ficat els tacons, però jo aplegava les festes del meu poble i era quan me sentia més jo que mai, quan era el dia que els músics de la banda es disfressaven de dona i les dones es disfressaven d'home. Jo ese dia, bueno, ma mare, el segon any, que era la boda de Letícia, ma mare me va fer una Pamela més gran que la que n'hi ha. Me vaig ficar un vestit de ser unes mamelles aixina i anava jo més guapa que ninguna. I clar, ara ho veig i després més jovenet una peluqueta rosa. Ahí va néixer el monstre. Ahí va néixer el monstre. Total. I jo dic, ara veig que t'he sentit tot allò, saps? I sí que és de veres que la revista i les varietats han donat un poquet format i jo crec que les artistes, i sobretot ho veig molt en València, que els artistes s'inspiren molt d'aquest passat que tenim, no? Aleshores mola moltíssim. Sí, és que jo volia preguntar-te justament si trobes que n'hi ha un puntet de ho fem aixina perquè és com n'hi ha que fer-ho o ho fem aixina perquè és que volem pareixer-nos a allò. Perquè, jo què sé, jo veig molta influència, per exemple, de Rosita Mores. Sí. Bueno, de fet, el meu look de UK versus the World està inspirat per Rosita Mores. No m'ha donat temps. En este paripé d'ací rare de totes les plomes, està molt guai. I jo crec que ara també s'està donant un poc més valor al nostre passat. Crec que moltes travestis un poquet més... Bueno, jo soc jove, jo tinc 33 anys, vull dir-te, però jo crec que sense donar-nos compte hem instaurat un format que no sabíem molt bé d'on venia. I a medida que hem estat creixent un poquet més en l'escena drag, mos hem donat compte de que no m'inventa res, que això ja ho feia molta gent fa molt de temps. Sí, però és veritat que ara se li està donant una visibilitat que abans no teníeu. Exactament. I això és superguai perquè, ostres, veure drag queens en la tele, veure drag queens en programes de televisió, veure drag queens en realities, vull dir, és que ho heu colonitzat tot, sou una plaga. Total, i hauria de ser més, perquè jo he de dir... Sí? Vols més competència? M'agradaria que tinguera més travestis. A mi m'alegra molt veure una travesti. Ara està Carmen Farala en Maestros de la Costura. Sí. I Courtney va guanyar un Gran Hermano en Austràlia. I a mi m'alegra molt veure-ho. I estava Bob the Drag Queen en Traitors, que ho ha fet... Traitors. Ho ha fet supermal, però ho ha fet superbé. És increïble. Però mola molt perquè fem molt de show. Sí. Fem molt de show. Què era el que dia? Mare meva, vaig anar... Feia molt de temps que no anava a un show d'algú que era hetero. I vaig dir... Sort. Collons, si és que no fan res. És que gràcies. És que no fan res, no tenen gràcia. Ve que influencers, que jo molts influencers espanyols pues, no els conec, però molts influencers heteros que dic, però és que si el contingut que fan és un muermo, si és que les travestis espanyoles estan fent de tot. Vull dir, tens a un Gacio fent un contingut xulíssim. És que en tots els sectors, la veritat que mos ho currem moltíssim. I jo crec que també ve del punt de que mos ho tenim que currar més perquè se mos faça cas. Que mos ve molt bé, però també és com, colló, que s'aprecia un poc més, no? Sí. A mi m'agrada molt la tasca que ha fet durant molt de temps Maria Juan al Riures en Valencià, perquè m'encanta una cosa que ha fet sempre, que és que tots els espectacles, que fa un poc, pues això, un poc de revista, un poc de varietats, total. no? Tenen una maga i tot, en Riures. Sí. El que fa és que sempre posen al còmic o als còmics heteros al principi. Molt bé. Quan la gent entra, quan mentre la gent està entrant... Posaven. No tant, però sent un espectacle amb un públic generalment molt LGTB perquè experimenten el que és la diferència i el que és un públic que no li riu absolutament tot. Total. Un públic exigent, perquè, bueno, que sempre passa, i no sé si molt escaldats o menys, però te dones compte de que no te riuen les coses i els demés sí. Total. I és simplement per això, és perquè és que no feu res i ja la gent espereu que se riga. No, n'hi ha que s'ho han de currar. Parlant de moments incòmodes en algun espectacle, havien ideat una secció que fora coses que ens han passat durant un espectacle de varietats, algo raro que ens hagi passat. Tu tens alguna experiència? Ostres, què m'ha passat? Bueno, jo vaig començar fent drag en l'època del Brexit. Vale. Jo feia un número, que és per lo que a punt me va contactar i és per lo que me vaig fer un poc viral, que era un número del Brexit. Jo feia, al principi, encara ho pense, drag és política, però my whole brand era drag és política. Però era perquè estava un poquet a la figa de la sessió del Brexit, no? La de gent que se m'ha anat
al mitjà del show, però una barbaritat, però no ho sabeu. Però clar, jo me cagava en tots... Jo dic, si vas a fer drag... No, jo ja tenia 28 anys, jo ja tenia els ous ben peluts des de feia molt de temps i dic, jo no vinc a fer el tonto, així anem a cantar-lo a les 40. I això m'ha passat molt, que se n'anara gent dels shows per ser massa polític i massa in your face. Però dic un exemple. Pues, per exemple, no sé, per exemple, de la primera fila... Vos dic el show del drag, què era? Claro, Vale. Quina és la línia? Vale. Què digueres? El show era... quina era la meva experiència com a persona immigrant i com se mos havia... O sigui, nosaltres no podrem votar, els immigrants no podrem votar en el referèndum. Entonces era una actuació en què jo dia totes aquestes coses no hem pogut votar, ho heu fet per racisme, totes aquestes cosetes, i al final li pegava un poquet el twist i dia que en plan feia la cançó de You Are Gonna Love Me, i ja que canta, de quina pel·lícula és, no me recorde, però estava molt guai. Entonces era una llista i a cada cosa que dia del Brexit li ficava una cançó. Entonces era com, tens això i a part vaig a fer-te sentir mal. Entonces la gent se n'anava superescaldada del Brexit, en plan de superofuscar, i després me passava una altra volta una altra cosa que vaig fer una festa, això va ser superdivertidíssim, en modo ironia. Me diuen, han venut 800 entrades. I jo dic, hòstia, 800 entrades. Això és una barbaritat. Jo dic, no seré jo ara Soraya Arnelas. I dic, vale, quants... I era meet and greet, o sea, que és, antes de fer el show, t'es foto i dic, quants meet and greets? 3. Pues Soraya Arnelas, en la casa de les carcasses. I jo dic, com pot ser? Era una festa d'estudiants. Ningú havia comprat entrades per vindre a veure'm. Havien comprat entrades per anar a la festa d'estudiants. Ningú sabia qui era, més enllà de 3 fans que tinc que venen a tot el que faig. Vaig al meet and greet, me veig a les 3 de desembre i dic, hola, m'alegre de veure-vos. Com va la família? Tot bé? Tinc por. Una festa d'estudiants, pues imagina't la UJI però menos gay, i isca a l'escenari cantant My Pussy's Like a Peach. M'encanta. Minuto mazo. La gent no sabia qui era. Jo patint me tiraren un botellí de cristal. No. Ai. I me pegassi. I jo tenia dos ballenes que eren drag queens i l'altra que li diuen Sofia Stardust, que no va veure este podcast, així que no vaig a saludar-la. Agarrar el botellí i el tira. I li pegant tot el front. Ai. A part d'això, el sonido en 3 segons després es va tallar per coses i me'n vaig eixir de l'escenari i no vaig tornar. És Que cinematogràfic. No, però tot. És l'única volta que jo me n'he eixit d'un escenari i he dit, no torna a eixir. Home, però... Lo important, vaig cobrar el bolo. Ja. Molt bé. Home, per favor. Una victòria per al col·lectiu. És que dic que m'estàs contant la gent de repente... Jo també ho entenc. Lo del botellín no, però estàs de festa d'estudiants i tens una travesti cantant My Pussy is like a peach. Dius... I ara en espanyol, te lo digo. No. I damunt era la meva època superfosforita, que portava unes peluques verdes i unes ulleres rotllo Goofy en la sèrie eixa que eixia en el nebot. Fama bailar hace molt de mal. Sí, una cosa super horrible. I després me passa una altra, és que me n'han passat moltes. N'hi ha una volta que al meu agent, i això també és l'única volta que m'ha passat, li demanaren un refund, que li tornaren els diners. Resulta que jo els diners, gràcies a Vaga Chips, m'he comprat una casa. ¿En serio? Vos done context. Jo en Tendría que tocar-li, nosaltres? No. Això, com a titular, vos explique per què. Resulta que jo, diria el 30% dels bolos que faig en Anglaterra són bolos als que Vaga Chips no apareix. Perquè està borratxa, perquè s'ha dormit, perquè no sabia quin tren tenia que agarrar, perquè de repente ella té 2 bolos el mateix dia, no s'adona compte, a uno no va i a l'altre diuen, qui collons? I entonces el seu agent me crida a mi per telèfon, que sap que jo enseguida agarre la maleta i vaig on tinc que anar i faig el bolo de categoria. Me criden. Mira, Choriza, mos ha passat un cas. Vaga tenia lo de sempre. Tenia una festa privada per una ONG, en plan una festa d'estes benèfiques, de gent molt pija, i anava ella a fer un bingo i a cantar una cançó, però Vaga està indispuesta. Indispuesta. I jo, res, no cal que... Com has dit que li diuen? Vaga Chips. Home, però si li diuen vaga... És de veres, mai ho havia pensat. Pues ja està. Mai ho havia pensat.
pues me criden. I jo aquest cap de setmana tenia Electra Fence, de la meva edició, la que va així i pega moltes volteretes. Molt bé, referències. Estaven en ma casa, perquè aquest cap de setmana teníem les dos lliures i li vaig dir, vine i passem un cap de setmana a Newcastle, a Castellnou. I estaven les dos i li dic al meu agent, li dic, vale, el faig el bolo, però jo avariciosa no soc. I li dic, però està si Electra en mi, me sap mal anar-me'n, ja que havia vingut i li faig, són prou diners perquè és una festa privada, podem fer-lo les dos i mos partim el que anem a guanyar i fem el bingo juntes. I jo també m'estic més tranquil·la, perquè jo n'hi ha dues coses que odie en drag, és bingo i karaoke. I diràs, de què treballes, xoriça? Per això mateix. No ho suporte. Algun dia farem un capítol de bingo, perquè n'hi ha. Se n'estan de mare el tema dels bingos, No, però massa. No, n'hi ha un bingo així en Espanya, no me'n recordo com es diu, que això... El bongo loco. Que plena estadios. Estem mal del cap. Jo bingos, a veure si me contrateu i me pagueu els faré, però que sapiau, i no se notarà, però odiaré cada segon. Mira, mos partim els diners el dolcet i tu, i ja està, fem el bingo, el dolcet i xoriça. La qüestió és que m'apareix... Arribem. Menys mal que vaig anar en Electra, mira. La vida, per ser no ser avariciosa, me va donar un regal. Arribem i mos dona la benvinguda una dona que li diuen, a prepareu-vos, Liz Taylor. Era el seu nom. Què? No és broma. Elizabeth Taylor. Bueno. Liz Taylor. No era l'original, òbviament, que en pau descansa. Vale, està morta, dic. Però era una lesbiana de trache en ulleres de pasta, ja se la imagineu. En una mala llet, en plan de a mi parlant-me com si jo fora... I dic, perdona, jo vinc a salvar-te la paraeta. A mi no m'has de cridar. És que m'ha gastat molts diners en este bingo, en una màquina de bingo. I teniu que fer-ho molt bé. I jo, bueno, vale, aplegueu una màquina de bingo més vella, que tenia dos rodetes. Era vintage. No, era vintage, però tu no ho saps. Això era de la prehistòria. Tenia dos rodetes i dos maniveles per portar-la per si volies anar pegant voltetes. I aire tirava les boles pa camunt en una cúpula aixina gran i tu tenies que obrir-la i agarrar-ne una aixina a la viruleta. No, al vol. Una cosa loquíssima. Jo no havia vist una màquina de bingo aixina. Jo m'esperava, com m'havia dit que s'havia gastat tants diners, una cosa electrònica en una pantalla, que seria lo normal, no? Una bola a l'ull i te mata. I Liz Taylor, me cago en la... La qüestió és que me diu, n'hi ha 3 jocs de bingo. Ai, mira. Però no anem a jugar al bingo, anem a jugar a la línia perquè no volen que dure molt. I jo, de puta mare. Me pareix bé. Entonces, i n'hi ha 3 premis. Mentira, n'eren 4. 4 jocs de bingo, 4 cartons per la gent que està a les taules, que és gent molt rica. Cada cartó els costava 50 lliures, perquè era per charity, era per una ONG. Collons. No, però és que els premis eren 2 viatges a Nova York. Què? Per la línia? No, sí, per la línia. Uno era un viatge a Nova York, un altre viatge a Nova York, un dildo i un tanga roig. 4 premis. Poc descompensat. Un poc descompensat, veritat? La qüestió és que ara resulta que jo seré tonta, a mi me ho explica i jo ho entenc a la perfecció. A la línia. Cometeren el gran error de donar-los els 4 cartons a la vegada. Ai, no cantava ningú. No, què va passar? Que jugaren al bingo en els 4 cartons a la vegada a la línia. En la primera ronda... I serien diverses línies. 4 línies. No. 4 línies a la vegada. Clar, si tenen 4 cartons i només és a la línia i me venen 4 senyoros, clar, això passa en Torremolinos, jo agarres 4 maricons, els faig fer un lip sync for your life i així mos caguem tots. I donen dildo ja. I ja està. I tots contents, però me venen 4 senyores encorbatats i jo li dic, han guanyat els 4 i Electra mirant-me en una cara de dir, apanya-te-les com puguis. I jo, què fem? Dic, no puc donar-li a un unes bragues, a l'altre un dildo i a l'altre un viatge a Nova York i a l'altre un viatge a Nova York. Tinguérem un moment ahí de parón en plan de, el senyor s'esperant-se, jo me'n vaig baxes i li dic, senyora, què fem? I aquella enfada com si fora culpa meua. Li dic, les regles són les teues, la qüestió que vas dir, s'acabó. Li vaig a donar, li vaig dir, ale, un sobret a cada un, a l'altre li vaig donar la caixa en el dildo, a l'altre les bragues i vaig dir, després que s'apanyin... Clar, la gent es va queixar. La Liz Das, no, la Liz Das. Un besito a Liz Das. Liz Taylor, super cabrejant amb nosaltres. I Vaga Chips dormint en sa casa. Vaga Chips sense casa tan tranquil·la. I jo me vaig menjar tot el marrón, me vaig tindre que pagar jo el taxi perquè aquells ni mos digueren adiós, no farem el número. Tenien que cantar i no mos van dir ni canteu. I me vaig agarrar l'Uber a l'estació, me'n vaig anar a ma casa i menys mal que com és volo privat havien demanat els diners per adelantat, que això mai passa. Li demanaren, és que no s'esperaren ni a que pujarem al tren. Ja m'envia un missatge al meu agent que heu fet, que mos han demanat que tornem més diners, que ho heu fet fatal, i jo, seran filles de putes. I clar, doncs això és el pitjor volo que ha fet la meva aia. Senyor.
Este podcast va a ser molt llarg. Pero me ha fascinado lo de Vaga Chips. O sea, tú imaginas que de repente un día te criden y te diuen Mazón está indispuesto. Sí, sí. Tens que vindre al Està de reunió amb una amiga. Al Cecopi. Jo si paguen vaig. Jo si paguen vaig que me tinc que fer la reforma de la casa i tinc que pagar-la. Molt fort. Wow. Jo com a titular, és una cosa que jo crec que no he dit encara mai en el podcast, però és una de les anècdotes de ma vida i crec que és l'episodi de contar-ho. El titular seria jo crec que sóc maricón per culpa de Rosita Mores. Pues me pareix superbé. Van vindre al meu barri a fer un espectacle i estava... Bueno, és superbonic perquè els artistes es canviaven en casa de Montío. Perquè Montío vivia justet en la plaça i jo entrava a casa de Montío i estaven tots ahí, pues t'ho imagines. O sea, és que era el principi d'una sèrie de los Javis. O sea, i aquí descobrí que soy maricón. La cosa és que estava Rosita Mores, que feia l'espectacle tipo al final, la picantona. I Rosita, pues jo crec que tenia sempre una frase predeterminada per a clavar-se en un xiquet del públic. I estava jo ahí, embobat mirant-la, en els mamellots fora que portava, i me diu, tu què fas així? I jo li vaig contestar, pues no sé què, ma mare me deixa, no sé quantos. I aquella em va dir, si me tornes a contestar, te porta mamellars per tota Carcaixent. I jo vaig dir, això és de veres? O sigui, esta dona és capaç de baixar. Me'n vaig anar correguents a casa. Des d'aquest dia, sempre que veia Rosita Mores en la tele, m'amagava. I jo crec que li vaig agarrar fòbia als pits per culpa de Rosita Mores. Per tant, Rosita Mores encara està viva. Podeu fer-li arribar este fragment? Per favor. Jo tinc el seu número. Ah, mira. Poden cridar-li en directe. No. Contes, Cristian. No. Me'l donaren de producció, no vaig a dir qui, perquè dic, sou molt fan, aviseu-la, que vull convidar-la al meu show. Tiene el número. Vale. Pues res, era com a punteta, lo que tu has contat. Que guai. No, que xulo. A mi una volta Carmen de Mairena me va dir, què me va dir? Acércate, gafitas sexys. La vaig veure, estava en la Rambla de Barcelona i estava ella en un carruatge en ese del... Quin programa eixia ella? Cròniques. En el que presentava Colidient. Cárdenas. Sí. Estava en Cárdenas en un carruatge en la Rambla, ella tota vestida de rosa. No, però la secció de Cárdenas era la de... Vale. Sí, això és de veres. Però sí, no, Rosita, jo saps que no l'he conegut encara? Sí. No, jo això Rosita, si estàs veient este podcast, mos han de conèixer. Una sessió de fotos juntes. Per favor. Jo no tinc mamelles, però me'n demane unes per Amazon. Sí. Que guai. Entonces la vecheres actuar? La veig, sí. A veure, jo és que no sé. Jo crec que l'estava mirant però no l'estava visualitzant. Claro. Era com, jo veia borroses que per a mi tot això era massa nou. No, m'encanta. Amigues, jo el que estic donant-me compte és que estem una miqueta desnortaes. Anava a dir-ho, portem com 5 minuts de guió i no vull saber quan de portarem gravat. I si donem pas a la nostra bruixa, la personificada, que és Clara Calvo, i que ella posa una miqueta d'ordre, així com sempre? Claro. Tira-li. Posa. Li dius un tema i te'l comenta, perquè si no comenta tot és que rebenta. Hi ha una seccioneta. Clara que sí, guapi. Hola, dolceteres, com esteu? Bueno, dolceteres i convidada de luxíssim. A veure, context. Vos recorde que jo provinc del poble més farandulero de tot el País Valencià, val? Que és Alcoi. O siga, ja no és que ens encanta la faràndula, és que invertim més diners en ella que pesem. I damunt ens contem que és algo supersolemne, tradicional i que la resta del món ho necessita conèixer i veure. Vull dir, que hi ha més proper a draguejar-se que eixos festers de morts i cristians que s'alcen a les 4 del matí per a que els maquillen perquè la seva fila eixa té càrrec, que vol dir que té capità o té alferes. Bueno, un dia farem un màster de morts i cristians. Però fan amb la creença que la seva masculinitat queda intacta. I amor, t'estàs alçant per a que et pinten un sus de fantasia. Vull dir, a banda, vos recorde que tenim un ús sense precedents de la laca. Són creadores d'un estil de pentinat que, ja s'ha parlat en este podcast, hauria de ser patrimoni de la humanitat. Xecardat Alcoià, top, epítome de la faràndula alcoiana, símbol de la coentor valenciana. Bueno, altre símbol del farandulisme mamarratxero, però a la vegada cerimoniós i tradicional d'Alcoi són les festes de Nadal, amb això de que tenim la cavalcada més antiga de l'estat i que és superautèntica, sense camions de Pocoyós, Disney Channel, etc. I que els vestits dels reis tenen una documentació històrica al darrere, etc, bla, bla. Enmig d'aquest rigor històric i polèmica de blackface a banda, pues senteixen pintar a Baltasar com una porta amb els morros hiperbolitzats locos, ben rojos, que acaba tot emborronat com si es queda de qualsevol after a les 11 del matí després de besar a 2.000 xiquets. En fi, premi per al faranduleig involuntari de la societat alcoiana, de la qual forme part,
perquè igual estic incorrint jo en això de no creure que forme part d'una faràndula, però en realitat sí, estaríem parlant d'un farandulisme basal, orgànic i autèntic. De fet, mireu, crec que el meu nom de drac seria Laca Nietzsche, la travesti nihilista, en un homenatge a les meves arrels i perquè Laca Nietzsche no creu en res. Ella qüestiona la seva pròpia existència i la seva percepció del món. I, bueno, la performance seria fàcil, no? Duria com uns tirabuixons aixina blancs, aixina tipus gos, tipus caniche, òbviament, per si no havíeu pillat la broma. M'encanta. La caniche és bastant top. És increïble. És bastant top. És una loca del caniche, això està bé. M'encanta. El momento Nietzsche filòsofa, molt guai. No, el titular és Els moros i cristians són drag queens. Però totalment. Com senten a sonar el coll. Pues no. Però és que totalment. Sí. La gent s'escandalitza molt de veure una travesti. Perdona? No. Els moros i cristians. Perdona? Al revés, i jo ho pensava. N'has vist 500 alçant la cama per amunt com si fos això un cancan del Moulin Rouge. Anem a relajar-nos. No, que jo pensava que si vinguera RuPaula a les festes de moros i cristians, diria, esto pa mi. És que són fantasies totals. Ella trauria una marxa mora. És el que li falta. Pues lo que li falta, literalment és lo que li falta. Sí. Totalment, però jo sempre ho he dit, en València, una de les meves paraules valencianes favorites és coentor. És increïble, sí. I és que la coentor està present en tot d'una manera molt objectiva. A més, vull dir, les festes de moros i cristians són coentor a lo màxim. Les mares del comunionero el dia de la comunió del fill és coentor a lo màxim. Les falleres. Les falleres, veig a veure. Hores de peluqueria, hores de maquillatge, les pobres, el monyo tot estirat per carrere, els tratges, els corsers, Anava a tot. dir les gallates de Castelló, això és coentor, però ja això és un altre... Això és un altre nivell. Parlant de varietats, Concha Velasco té una actuació fent de fallera. Quina cançó és? Ai, no, ara no sé la cançó, vos la passaré, però Concha Velasco... És que Concha Velasco és la feta apropiació cultural de tot. Perquè també té una cançó com fent de catalana, on també està fent andalús al mateix temps, perquè està com desdoblada, com en Tu a Londres i jo a Califòrnia, que ja fa de les dos, i és en plan apropiació cultural, Concha. Que en Pau no, està morta. Sí, recentment, un beset, Concha. Bueno, jo sí que sé que Sara Montiel fa la de València, és la tierra de les flores, i això està molt xula. Però aquests escenaris, és que aquestes cosetes estan molt xules, i això sí que no se fa. I aquest nivell de producció ja no el tenim. I jo crec que el trobo a faltar un poquet. Però tu no penses que Beyoncé són varietats? I ses robes, i ses lentejueles, Britney Spears per mi és Taylor varietats. Swift, de repente, és varietats. Sí, Taylor Swift. Per favor, a veure. Sí, jo soc Swiftie. Jo he estat en l'Eras Tour. I ses Ah, sí? lentejueles? A mi no me queda altra perquè sóc amic d'Arantxa Castilla-La Manxa. Vull dir, m'ha regalat un CD i mira, el tinc ahí. Quin CD és? Di sol, audiència. No me'n recordo. De quin color és la portada? Red o algo? Ah, red, pot ser, sí. Pot ser, no ho sé, no me'n recordo. El vaig trobar l'altre dia i dic, mira, me el regala Arantxa Castilla-La Manxa. És que jo això ho he dit perquè l'altre dia buscant vaig trobar un vídeo de Norma Duval, que allà on està pues, ha sigut la vedette, jo crec, de l'Estat, i del PP. Anava a dir sobretot del PP. Sí. Nosaltres hem tingut una temporada que ens diem que érem la Norma Duval de Compromís, perquè a tot el que feia Compromís allà que anàvem a fer-li xou. Bueno, que ella dia... Primer traien un vídeo d'ella, era com un documental. I si a ella dient las variedades no se van a... La revista no se va a morir nunca. Ella jovenísima, tendría 20 anys. Un vídeo súper antic. Las variedades no se van a morir nunca. Corte d'ella amb ja pues, 50 anys dient las variedades han muerto porque se tenía que morir. Pero diu, pero es que Lady Gaga son variedades. Beyoncé son variedades. Home, jo veig un poc en la roba. En la roba, des de luego, sí. Este sentit de n'hi ha que vestir-se per estar en un escenari en lentejueles, això és molt revista. I és que menys mal, perquè, no sé si recordeu, és 90... Vull dir, Lady Gaga, Beyoncé, ja és un 2000, aixina, però no és 90, la gent era avorridíssima damunt dels escenaris. Amaya Montero se vestia que podia ser la teua cocina, o ella baila sola, i estes que anaven vestides de la benca. Però és que jo crec que ha passat una cosa, fija't, que jo crec que antes, quan estaves parlant de la història, estava pensant-ho. Antes, les varietats eren com una forma d'entreteniment que s'inspirava de, que era considerat menys que, i jo crec que ara s'ha pegat la volta. I jo crec que grans artistes s'inspiren en aquests artistes de varietats, en aquests vestuaris, en aquest format de show per a fer grans shows. Perquè, per exemple, jo diria que algun més actual, la d'Espresso, com li diuen? Sabrina Carpenter, el seu show, perfectament, com has dit que la revista tenia una narrativa i tenia un show, jo crec que el show en viu de Sabrina Carpenter podria perfectament ser un show de revista.
perfectament, en els vestuaris, en els canvis, el que ensenyen, la narrativa, tot. Jo és que ho veig superclar. Jo crec que ara s'ha pegat la volta i és una cosa que les artistes s'han donat compte que té un to nostàlgic molt xulo i molt bonico i molt de show, i ara artistes molt grans s'inspiren de les varietats i de la revista. Iñaco inspirant-se en Noche de Fiesta, ara mateix. Uf, Noche de fiesta, a veure. és que Noche de Fiesta mos ha regalat tants moments, És que tants casposos, però tants però moments. que xulo veure, veritat. A veure, jo ara ho veig, vaig veure un vídeo, vaig a veure, n'hi ha un en YouTube, i ho vaig a veure i se me fa un poquet lento. Home. Necessito ritmo. Això sí. És que no en els 2000, ja és el 90, però de repente, en plan, Concha y Abelino, no, Pepa y Abelino, de repente un desfile de bañadores, era com la cosa més risa del De absurda. repente Ángel Garó, de Segur. repente el Noemito Birrimeo, com es deia ixe? Jaimito Borromeo. Hola, és de Hola. veres. De repente la senyora Urraca en el Nino. Vull dir Ah, que- no, José Luis Moreno tenia prohibit a la gent parlar de la seva etapa com a ventriloquista. Com es diga, això, Jaume, professor. has esmentat a José Luis Moreno per algo en Mira, concret? jo tinc així el currículum de José Luis. De la Entra al seu taràntula. LinkedIn ara mateix mentre esteu xerrant. Molt Perquè bé. això és de veres el currículum que ell diu que té. És currículum de tarde. I pa lo que ha De quedat, tarde. De Un tarde, incís, perquè- pa lo que ha quedat. Heu vist alguna vegada algun directe que fan TikTok? Ah, però que Fan fa directes. directes tots els dies. Sap gastar TikTok. Jo no sé per què m'apareix, perquè no el seguís. No, serà un maricone de xarxes. S'ha ficat la típica dentadura de porcelana que és més blanca que el blanc de l'ull i és tot el rato riguent-se. Ai, no. Estoy preparando una producción. Si hay actores que me miren el Fa Uf, que molta poreta. por. I això està fent-ho ara. Sí, sí, sí. Que ningú Tots enviï els el dies fa currículum, per directes. favor. No us recomane, però bueno, que ho sapiau. Jo tinc el currículum de José Luis Moreno. Bueno, el que ell diu que és el seu currículum, i vull que al·lucineu A veure. en el que ell diu, que té, que òbviament que és mentira tot, però vull que al·lucineu. Segons José Luis Moreno, Ai, Dios. ell diu que ha escrit 26 llibres. Lo que passa és que cap s'ha publicat en Espanya i tots els ha firmat en un pseudònim. Anda. Fantasma. Agatha Christie era uno. Claro, yo digo, hasta que guañe J.K. Rowling era un altre. Joanot Martorell. Joanot Martorell. JM. Més coses. Ara dirà, entre Beyoncé i jo tenim 14 Grammys. Pues més o menys. Diu que parla entre 9 i 17 idiomes. I direu, per què entre 9 i 17? Perquè segons l'entrevista canvia la quantitat. De fet, va anar fa uns anys al programa d'este Sapo Max Sapo, que no me'n recordo el nom, de Bertín Osborne. Anar i va dir, a ver, perquè Bertín le pregunta, ¿pero cuántos idiomas hablas? Y ahí, mira, pon 9, porque toda la gente no se lo cree. Diu que parla entre 9 i 17 idiomes. El àrab, el japonès i totes les llengües europees. Totes. Eixes van en pack. Però n'hi ha més de 15, que és ràpid. Més però- coses que ell diu en entrevistes que és. Diu que és campió d'Europa de patinatge artístic sobre gel. quin any? De Nali eres huesos. De quin any? I see pricey for you and too pricey. Perdona. Increïble. Tot això de xiquet. Però de això fet, té en Ah, tot obert. això de xiquet. que sí de xiquet, perquè damunt després hi ha una persona que va investigar això i diu és que esta categoria ni siquiera existia Clar. quan tu dius que guanyares això, Per això. carinyo. Diu que en 16 anys el becaren en l'escola de cant de Milán com a cantant d'òpera, perquè era un niño prodigio i que va acabar actuant en el Covent Garden de Londres davant de la reina Isabel II quan només tenia 17 anys. Y la reina Isabel, cariño, te ponga como te Enseña, pongas. güey. Yo no te conozco de nada. Ja usted conocía. A part, segons ell, també és llicenciat en Medicina, és neurocirujano, va ser neurocirujano en la Milagrosa de Madrid i va tindre que amagar a son pare, que estudiava Medicina, perquè estava totalment en contra. Entonces va estar durant 3 anys Això estudiant no passa Medicina. Durant 3 anys, l'única persona que s'ha llicenciat en 3 anys en medicina. No, això pues li ho va dir. Miri Però tot, que va miri estar tot. 3 anys amagant-li a son pare que estava estudiant Medicina. I, de fet, quan este equipo d'investigació fals de YouTube, en plan, equipo de la mierda tal qual, va fer la investigació, tot cridaren a esta clínica i diu així, no he treballat mai ninguna persona que li diuen José Luis Moreno. ¿Y Agatha Christie? De totes formes, sí que hi ha una cosa que jo admire de José Luis Moreno, és un poc de refilo, però té igual. Però és de veres que el primer striptease integral en una tele pública en tota Europa va ser en un programa de José Luis Moreno
i va ser en Televisió Espanyola. Pensava que anaves a dir que era ell. Menos mal que no. També. Ho posarà en el Menos mal currículum. que no. Però molt millor va ser el de Chicholina. Chicholina va ser... Ai, que grande. Chicholina, algun dia tenim que Chicholina és dedicar-li... drag queen. Sí, sí. Tenim que Chicholina dedicar-li és un drag queen, programa total. sencer a Chicholina algun dia. Per als solseters que no sapigueu qui és Chicholina, vos conté 3 coses. Que este currículum sí que és de deberes, no com el de José Luis Moreno. Va ser espia de governs de l'Europa de l'Est. Va ser cantant, va ser actriu porno i va ser diputada de la Càmara de Diputats d'Itàlia. Chicholina de Rusical, Chicholina de Rusical. Vull dir que Drag no. Race Itàlia. Que ella, en el seu programa polític, un dels ítems que tenia en el seu programa polític era tindre sexe en Saddam Hussein a canvi de la pau en la guerra del Golfo. Pues molt bé, moltes gràcies. Y José Luis Moreno, merda, que no se me ha ocurrido a mí antes. I que no ho senga que ho afegirà. Embajador de la ONU. I ja està. I un poc el downfall de José Luis Moreno va ser gràcies... Bueno, no va ser gràcies a això, però jo m'agrada maquillar-ho. Que va ser gràcies a una gran diva, esa diva es valiente, esa diva es poderosa d'este podcast, que és Yolanda Ramos. Que el Ho ha vaig vist. Que posechar. Yolanda Ramos el va exposechar en Hablé con ellas y le va a dir, tú me debes 25.000 pesetas Eu vaig veure, en que bo. directe. I ell s'enfada moltíssim. S'enfada No, però espera, molt. que se'n va anar i es va regalar la millor frase per anar-se'n d'un programa de la historia, que es: bueno, yo he venido aquí a este programa a levantaros la audiencia porque no os ve nadie. Entonces, como me habéis puesto una trampa, yo me voy. Señores, señoras, no hablen con ellas. The best exit line, Home. les queens de Drag Race il·luminades could never. Si alguna volta vaig a Drag Race Espanya i m'eliminen, pense dir i xafar. No hablen con ellas. No hablen con ellas. No hablen con ellas. Y gracias a este expose, de repente mogolló de famosos súper importantísimos de este país, de la talla de Lidia Lozano, Serafín Zuribi y concursants d'Operació Triunfo i Mònica Pont, digueren: a mi me deu diners també. Toma. És deberes. I mira, m'ho pues ahí crec. estava, Pues mira, que ojalà- no pagava. Això tenen que fer les Que travestis. no pagava, sí. Les travestis d'Espanya. Pels barcos en els novios sí que tenia diners. Però has passat super per damunt per la dada esta de l'striptease. Perdona, és que als que sou molt joves això no ho sabeu. És que va haver una època en Espanya que quan van començar les teles privades volien contingut sexual i van començar a fer shows de varietats on hi xiques en molt poqueta roba. D'això n'hi ha una pel·li. I, claro, un documental que han estrenat no fa massa, ¿val? Que n'hi ha molta Sí, gent que... el de Yo fui mujer Florero. Però lo fort és que Televisió Espanyola va entrar en la competència amb Noche de Fiesta i va pujar l'aposta. O sigui, en ningú programa apareixien dones nuetes. I Televisió Espanyola, el gancho final del programa era esperat perquè al final hi ha un striptease. No se'n recordeu? Jo recordo el desfile de bañadores. Això serien les 2:30 del matí. El gancho final del programa era una chica despullant-se No era en Pepa música Llavelino. sensual en la tele pública. És que era molt loco. Que divertit. Era molt loco. I eren les faenes que nosaltres volíem fer i que ara no tenim. Toca cridar-li a punt. Exacte. Mira, t'oferisc un striptease. Una idea. Al final d'atrapant si pots. Un striptease i me llevo això i soc un xic de poble. És un rei. Recordeu un programa de 4 que simplement era gent fent un mig striptease i ja no hi havia res més. No. Sí? No, me'n recorde. Que no, que això és de veres. 4 quan va començar se n'anava molt la Mig pinça. striptease. En Anglaterra, que no sé si està en Espanya, n'hi ha un programa que se diu Naked Attraction, Sí. que el format és xulíssim. Comencen a desvelar a gent des dels peus hasta la cara. I això no és el que presentava Ricky Merino. No. No, ni s'estàs noet, total. Bueno, I disculpa. te trauen les parts antes de que te traguen la cara. És divertidíssim. Ai. Important. És con Grindr, però en la vida real. Sí, y comenten en plan, ay, es que me gustan los huevos un poquito más grandes Sí. y te elimine perquè tens els xicotets. O te diuen, sacs el cul un poc... Sacs el cul a veure què tal. Sí. Està penjat en YouTube. O és que té els Ara han llavis ara han molt fet pa que versió fora. Sí. Ara han fet versió sí. Ah, sí? Sí, que el No presenta m'estranya. la Marta Flix, crec que és. Però bueno, no em feu molt de cas. en José això. Luis Moreno. Ixe programa és l'únic porno que tenim, no sé si puc dir la paraula porno, però ja la he dit 2 voltes. És l'únic porno que tenim quan gravem Drag Race, quan la fiquen a la BBC, o no sé quin programa, no, Channel 4 crec que és. Pues mirem aquest programa i és divertit. Gràcies, Naked Attraction. Choriza. Hola. Ja t'han dit abans que nosaltres som molt fans del programa de Drag Race. Vinga. Anna acaba d'entrar en la Jo secta. soc fan de Choriza. Gràcies. Ah. I no volíem desaprofitar esta visita que ens has fet Ahà.
per a preguntar-te, perquè clar, com a fans que portem 27 dècades veient totes les edicions Molt del bé. format, tenim moltes teories. I m'encantaria respondre-les totes. Vale. Esta gent no va veure. Bueno, sí, no vull Si cal traiem el polígrafo, M'imagino RuPaul obrint salt per a traduir-ho tot. Per favor, m'encantaria. Aleshores, algunes estan relacionades en RuPaul, altres en la teua experiència en el programa, Vale. i volem que contestes amb total sinceritat. Vale. Tenim un detector de mentires que tu no el veus, però està encès, O sigui, que t'anem a calar. Si estàs colant-nos una mentira, t'anem a Si me veieu que se m'unfla la vena... Així que... Vale, anem a començar les de RuPaul. Vale, divertit. Vale? RuPaul, si estàs veient-nos, hola, què tal? Besito per RuPaul. Vale, Està tenim viva, la teoria... Bueno, esta és bastant compartida, jo crec. Vale. RuPaul no se sap els vostres noms, veritat? No. De fet, sobretot al principi, tu la veus com estan dient-lo per el pinganillo. Sí, sí. Però ella se'ls ha estudiat, perquè quan gravarem Drag Race UK versus The World, clar, és que a RuPaul la pobra se fa més major i li ho fiquen més complicat. Ara en els versus The World li porten a gent de tot el món i igual te ve una de Filipines que sí, li diuen Marina Summers i la xica ho té fàcil, però te ve l'espanyol que li diuen Arantxa Castella-La Manxa. Aleshores, Arantxa i jo tenim la teoria de que no anava a saber-ho pronunciar, però queda com se ho havia estudiat. Ole. Jo crec que se ho havia estudiat perquè ho va dir molt bé. Jo crec que no se sap els noms. No m'estranya. Ana Montó. Jo no me sé els noms de moltes travestis tampoc i RuPaul les coneix a totes. Jo crec que se recordarà d'algunes, però no, jo crec que no se'l sap. Vale, segon. RuPaul, és veritat que RuPaul no va vestit de cintura cap a baix? Quan està sentat en el panell de xutxes? Jo crec que la major... Jo no sé, jo no els he vist tots, però jo sí que recorde que algunes voltes no. No anava vestida de cintura per a baix. De fet, anava en el seu patín enrotllat i té una... És molt divertit. Té una... Com es diuen? Una bolsa d'estes d'aigua calenta. Sí. No. És que és l'abuela de tots. És que fa molt fred. Sí, és que és molt divertit. Ella va a la seva bolsa d'aigua calenta i tenen unes tauletes molt baixetes on tenen els tés i els cafenets. Sí, sí. I quan estem allí, que estem gravant, o sigui, que no estem gravant però estem tots en l'escenari i estan ajustant alguna cosa, quan volen parlar entre ells, perquè no els sentim, ella agarra una caixeta que té, bueno, de retocar-se els polvos, que no se'ls retoca a ella, i se'l fica així davant de la càmera i parlen tots així perquè no l'entenguin. Com si fuera futbolista. Sí, és superdivertit. Però sí que l'han vist en la manteta així, en el batín enrotllaeta alrededor de la cintura. L'altra teoria que tenim és que, una, que RuPaul ja està morta, que és una IA. També t'ha de dir una cosa. Sí. Jo avui... No ho digues que trenques la màgia. Sí, deixa. Ho ha de dir. N'hi ha looks de podcast. En el d'Arantxa i jo veureu que el primer look que du és així soltet i l'altre és una americana solteta. Jo així baix porta un look. Jo no me lleva ni la camiseta. Baix és un llimbro. Ni els pantalons, ni les deportives. Jo vaig totalment de xic. Clar, és la màgia. Claro. Jo me recordo, pobretes, Bumpy i le Coco vingueren al podcast per a celebrar la final de Drag Race i li vaig dir a Arantxa, com es nota que és el primer podcast al que venen. Encorsetaes, antaconaes, tot. I dic, este xiquetes on van? Jo dic, les ha vist ja un podcast després. Sí, totalment. Les ha vist en podcast després i ja he vist que no. Que ja no. Però mare meva, dic, no n'hi ha que anar còmodes. L'altra que teníem és que RuPaul ja és una IA. Vull dir, els vídeos que fa pels programes internacionals, RuPaul això no ho grava. Això ho tenim claríssim. Jo no sé si... Sí que ho grava, però no ho grava a temps. Vale. Jo he fet 2 edicions i en ninguna de les edicions estem mirant a la pantalla i RuPaul està ahí. I què fiquen? Què fiquen? No fiquen res, la tele està apagada. Has de fingir. I tens que fingir? I tens el director, a Aire al costat, llegint-ho, imitant a RuPaul. Ell fa la performance. I mos tenim que riure. I si no els agrada la reacció, ho tornen a llegir i tenim que tornar-ho a llegir. Sona càstig. No, era horrible. Això saps quan es nota molt? Que ho feu superfals? Quan diuen, i vindrà el xutxe convidat, su puta madre i tots... Anava a dir-ho. És com, no saben qui és. Jo crec que vos donen un dònut cada volta, que fingiu molt, que el xurat vos encanta. No, jo no tenia ni... Hasta que no va vindre la Spice Girl, jo no sabia qui era ningú. Jo igual.
era el meu challenge era, això era l'acting challenge. Si haveren donat premi, per això haver guanyat jo. Vos ho puc assegurar, no sabia res. De fet, espera't, quina era la que havies dit? Que no estaven ahí? Sí, que RuPaul realmente es una IA que no graba esos vídeos. Sí, de fet, una altra coseta que dia RuPaul, cuando mos riem o dient algo que i RuPaul no consigue de nosaltres la reacció que volia, RuPaul se girava a nosaltres i mos dia Big Black Cock. Què? I nosaltres mos riem. Quan ella dia alguna broma i igual no la pillàvem i no mos riem, ella se girava, mos dia Big Black Cock i nosaltres mos riem. Wow. Es el perro de Pavlov. O sea, ¿cómo hacer reír a una drag Caca, culo, queen? pedo, pis. Caca, culo, pedo, Com pis. se les I sap tot tot. Ella se les sap tot i nosaltres... Vale, Falses. després, ara ja m'he relacionat amb tu. Vale. En la teua edició, Sí. tu vas ser la Bustamante d'aquesta edició. Plorant tots els episodis. De fet, en My Pussy Like a Peach, una de la lletra és como Bustamante travestida. Exactament. La teoria és, tu ploraves per a que te allargaren la trama? Sí. És a dir, per a ser protagonista. I que t'esquite, que seguiren dient, esta setmana que se quede choriza. I no les tragarem totes les voltes que vaig plorar. Jo plorava tot el rato. Ai, cada una fa el que pot. Jo vaig veure que plorar me funcionava. Sí que és de veres, a veure, no era acting. Jo m'emocione molt, jo soc una persona molt sentida. Sí. I sí que vaig notar, i també els productors ho saben el que volen de tu. Entonces jo dic, vale, de mi volen que plore. De fet, en UK vs. The World, quan ens ficarem a mi i Arantxa en el bottom, jo no estava trista, jo estava enfadada. Perquè no mos ho mereixem. Bueno, Arantxa sí, jo no. Però clar, jo entenia perquè mos havien ficat a les dos per la narrativa, per la fantasia que les meves amigues estan en el bottom, spoiler. No passa res. I jo, n'hi ha un moment que vaig agarrar, no estàvem gravant, vaig agarrar l'Arantxa de les dues mans i li vaig dir, volen drama? Anem a donar-los drama. Yes! I vaig dir, anem a plorar. I clar, com va ser l'eliminació de l'Arantxa, va ser superdramàtica, va ser molt forta, però és que nosaltres teníem en ment en plan d'agarrar-nos la mà, ho teníem tot pensat, anem a plorar tot el que puguem. De fet, hi ha una història, hi ha una volta que estava Cristal Versace parlant de que és abuela, no sé què. I jo dic, qui està? No me la puedo bufar. Que mi abuela és de Grècia. I jo dic, pues que mos voten en Eurovisión. Dic, ara esta anirà de semi-immigrant i ese paper és meu. I estaven totes les càmeres cara a ella. I jo estava en un costat del workroom i jo m'havien recordat que ma mare m'havia donat la faldeta que jo me ficava quan era xicotet i jo pegava voltetes i me l'havia dut com a amuleto de la sort. I jo d'una part del workroom corregent a l'altre, agarre la falda, me torno al puesto i jo... plorant. I seguia totes cara a mi, què te passa, Xurisa? Jo és que m'han recordat de la falda que me donava ma mare. En seguida, això no ho tragueré, me fa Kitty. Fícatela, i me la fica i me fa Kitty. Ara spin around. I estava jo alrededor del workroom rodant la faldeta a ficar. Que divertit, i no ho tragueré. Més lista que la fam. Sí, Més lista sí. que la fam. No, això estic molt indignada, te trobo molt poc, Bueno, més me tindria que treure de veres, sí, tens raó. O sea, en els plans generals, així com estos que vos graven, que Sí, dieu, sí, que tens entrevistes, jo estava sí, sí. ahí haciendo no sé què. Això sí que això és prou. Sí, però no sé veres. És que jo notava que n'hi havia diverses històries, per exemple, anem a parlar en plata. Estava Victoria Scone, que era la primera dona en Drag Race, la primera dona cisgender. Entonces, les càmeres estaven en ella. Després estava Crystal, que era la travesti més jove que mai ha nascut. Per exemple, tenia 3 anys quan va entrar a Drag Race. I estava tot superimpressionat que sabia maquillar-se i ficar-se una peluca als 19 anys. I en plan de, que locura. Aleshores n'hi havia coses i dic, així que faig? Ser espanyola, doncs me vaig fer l'espanyola tonta, vaig ficar el doble d'accent del que tenia i me vaig plorar un poquet dramàtic. Vaig dir, així cada una juga les seues cartes i les meues pues eren ixes. I ho vas fer genial. Parece història. Jo te dic una cosa que no t'ho he dit abans. O sigui, jo vaig començar a veure l'edició pensant, a veure, jo crec que estaré esbiaixat, no? Aniré en xoriça, però perquè me tocarà. Però és que realment eres de les que millor ho va fer en diferència. O sigui, les vapulejaves, o sigui, en la dialèctica, jo dic, què valor té parlant en anglès, com les trolejaves? O sigui, bueno, increïble, és que ho va fer increïble. Jo tinc una teoria, i és que a mi A veure, jo tinc una teoria de Drag Race, això són teories vostres, però ara meves, que no les tinc confirmades. I sí que és de veres que crec que agarren a gent en 3 nivells. Gent que pot arribar a la final, gent que és middle of the way, gent que ells creuen que se'n van pronte. They need someone to go home. Jo, realment, quan vaig anar Exactament. Jo, quan vaig anar a Drag Race, jo portava fent drag menys de 2 anys. Sí, ho dius. Aleshores, jo crec que a mi m'agarraren pensant-se que jo me n'anava a anar pronte. De fet, jo tinc la teoria que volien que me n'anara en el segon episodi. Perquè jo els vaig dir una cosa, i és, jo el pitjor que se me dona és ballar. I mos ficaren el challenge de ball
en el segon episodi i m'emparejaren en les dos ballarines. Sí, i que jo ahí me vaig apuntar. I jo dic, a la merda me'n vaig. Que me vaig apuntar jo en ese La capítol. María Patiño està traguent ahí. i Mai clar- una clase de spinning igual. No, total, és que és molt fort. I si ja li va ser un quadro. I me'l vaig treure del cul i ho vaig fer molt bé perquè va estar molt graciós, momento pinchadora, menjar-se un bocadillo, i en compte de donar-me a mi la victòria li donaren a Cristal Versace, que ho havia fet fatal i en tots els puestos on ho havia fet mal ho tallaren. I clar, i jo ahí vaig dir, jo no vaig a guanyar, va guanyar esta. Episodi 2 ja ho sabia. Sí. Aleshores, pues ja la resta mos ho O passa. sea, la segona hora de gravar, perquè esteu 15 hores seguides, Sí, sí, literalment. Entonces jo pensava que m'anaven a enviar a casa segona, però com de repent les vacilava tant i tenia tanta làbia en anglès també, jo crec que me deixaren. És que... Bueno, i vas fer molt de... My boyfriend. I tot això. Sí. Sí, quan la maneta me tremola és l'acting. Vale. Després volíem preguntar-te, tu, clar, tu eres segurament la travesti més intel·ligent del planeta, Gràcies. perquè tu t'has creat 3 mercats molt diferenciats. És que és molt fort. Tu tens el mercat britànic, Ahà. tens el mercat espanyol Així i tens el mercat valencià. És que totalment. O sigui, tu guanyes de tots els mercats. Sí. Ara volem que mos digues el pitjor de cada mercat. Ai, doncs mira. Perquè el quedes sense cap. A veure, mira, de l'anglès te diré, ara Les moquetes. Sí, bueno, A banda. és els locals. Ah, perquè clar. són, a diferència d'Espanya, en Anglaterra, en tots els jocs n'hi ha drag. En qualsevol bar. Aleshores te trobes un escenari... Tot és russafa, entonces. Tot és literalment. No, n'hi ha escenaris amb moquetes, Uf. Ostres, pues jo ahí no m'obriria cap més, ja t'ho dic. micrófonos en cable, unes coses molt loques. De Espanya, lo pitjor te diria... Mira, lo pitjor te diria que molta gent se ven més barata de lo que deuria. A mi me dona molta... Precarietat en Espanya. Lo notamos. Sí, precariedrag, és de veres. És de veres. Algunes de les travestis bromegem, algunes travestis les agrada ser precàries. Fer 80 bolos i cobrar-los a res, xica fes-ne menys i cobrar-los un poc més. Però és la batalla que sempre anem a tindre i sempre va estar la mateixa. I del valencià, què és lo pitjor? És Que no el tens en Newcastle. que no me pilla a prop. Què és lo pitjor del drag? Pues no sabe, mira, ahí sí que m'has pillat. És que a mi, el meu públic és el valencià, eh? I jo, expressar-me i actuar en valencià és el que més m'agrada. Què és lo pitjor del drag? De l'escena drag valenciana. Jo mentre penses... Mira, sí que t'ho diré, perdona, que no suficients travestis parlen valencià. Ole. I no s'atreveixen a fer travestisme en la nostra llengua. I algunes que sí que igual no s'atreveixen. I no ho entenc, perquè té molta més gràcia. I a banda, té una està a explotar, ahí tens a Ferran, ahí tens a Total, Pandèmia, que ho fan que superbé. estan obrint-se Sí. un camí superguai. O sigui, és que és ser intel·ligent, apostar per aquest mercat. Total, i és, no sé, està molt xulo. No sé, és que és la teua llengua i és Que fer alguna formaria molt part únic. de l'acting també, fas tots els lip-sync estos en anglès. Claro, no té sentit. m'estranya. I la manera en la que connectes, perquè una Sí. de les coses que volia dir és lo guai que va ser notar que va ser com la primera drag queen que va parlar valencià en la BBC antes que en Antena 3. Vull dir que a 3 Media ja estava apostant per el format així en Espanya. Ninguna... Se suposa que hi ha en contra queens que venien de València. I va ser tu, en la BBC, la primera drag queen que va parlar valencià. I és com així en Espanya estan apostant per aquest format. I no s'ha escoltat la nostra llengua. El valencià. És molt fort. M'atreviria a dir que inclús dignificant-ho amb un to perquè se pot fer també malament. I jo Sí, aquest moment, claro. en esta cançó que vas traure de... Com és? De l'infern. Sí, que està Eixe moment on sona el rap del babalà Este no és el rap de la babala, però a mi m'agrada una animala. m'erice d'una manera... O sea, és increïble. Pues te diré més. Ixe trosset estava en la cançó que vaig fer en el talent show en UK vs The World i me'l tallaren. Trossos de puta. Te pots Serà possible, imaginar? Te ho pots Serà imaginar? possible. Estava, perquè ell li vaig dir, per favor, que isga. I jo ja tenia l'enrotlleta. RuPaul, coses d'aborígenes. I me'l llevaren. I es vaig parlar i vaig dir, perquè dic, en l'excusa, ai, vull fer camises d'eixa frase. Mentira. Me l'aneu... I en el programa, no, te l'han tallat. I jo, me cago en tot. I més que vaig parlar, però lo bonico que era la meva eliminació de UK vs The World, totes dient, Home, no! Totes no. Les de la, o sigui, ho diu qualsevol maricón promedio d'Espanya diu home, no. Molt fort. Gràcies a tu, és molt heavy. Molt fort, És molt heavy. fort. Però, no sé, va estar molt guai. Jo, així més parlant valencià, de fet, la pobra que fa els subtítols per World of Wonder, que és una xica colombiana xulíssima, ai, ja, igual així l'està que en un lío, no m'enamoreu. La pobra sempre m'escriu i me diu, per favor, que dius així. Perquè aquelles Ja m'ha cagat en la mare que t'ha... que estic parlant espanyol i estic parlant valencià, però clar, riu passen a esta que no té ni idea. Diu, així, què dius? I jo, Ella és la que va traduir lo de Ponte Pilas en el Chocho?
Això Seria quan ella? era? Pues segurament seria ella. Li Li preguntaré saps, per Després va ser Instagram. l'All-Star 4 dels Estats Units. Ponte No me'n pilas en el recordo. Sí, perquè va ser quan l'actriz Royal i Manila. Que bo. Pues era ella. Bueno, Choriza, has passat el test. És que No ha votat l'alarma, No. mos has dit només veritats, així que gràcies per De obrir-te res. en canal en el Dolcet. A mi m'encanta. Les preguntes incòmodes són la meva comfort zone. Com està Jo crec que ara és bon moment perquè fem un poquet de promoció. No? Sí. Per supost. Conta-mos, què tens en marxa? On Això podem és anar a l'hormiguero veure? de València. Total! Sí, total. Que entre la Xina! A on poden anar els dolceteres i les dolceteres a veure? Per favor, si vos agrada l'art en valencià, la revista s'està perguent, el varieté s'està perguent, jo tinc la solució per vosaltres. El dia 28 de febrer, 1 de març i 2 de març faig el meu primer show en solitari en un teatre en València. Bravo! Completament en valencià. Bueno, vos diria 98% en valencià. Hi ha algun trosset en anglès i algun trosset en espanyol, però Multilingüe, està, nos agrada. està justificat, idiomes querida. Però el show en valencià en Que li diu que Ana José Luis Moreno, de 7 idiomes. Sí. La veritat que les entrades han estat venint superbé, han tingut que añadir un show, afegir un show, són 4 shows en el cap de setmana, està molt guai, damunt del Teatre Micalet i Riures en valencià, aposten sempre. Per ja no només l'art en valencià, però també l'art queer en valencià, i que se'm vagi donat a una travesti l'oportunitat de tindre un show en solitari en un teatre, la veritat que és una cosa molt xula. Increïble. La veritat que les travestis d'ací de la Terreta, i un shout-out per Ferran i Pandèmia, han fet un treball molt xulo en educar a la gent en anar a veure el drag en valencià i que es normalitze, no? I gràcies al treball que se fa en una escena tan xulíssima, doncs ara artistes com jo poden vindre i complir un somni, perquè és un somni. Saben moltes entrades, la gent no sap el que ve, també t'ho dic. La gent ha dit, Choriza simpàtica, Choriza ho fa bé, anem a veure-la. Quin cartell més bonic. El cartell està xulíssim. Sí, el cartell està molt bé. El show és algo que jo no fem mai, és un show que té una narrativa. En el show conta la història de com jo estic en Anglaterra i rep una crida de l'oficina de la València Nord. És molt revista, això, És una oficina molt que s'han inventat ara. I m'informen des de l'oficina de la València Nord que o torne a València i passe unes proves o me lleven la València Nord. Perquè ha estat molt de temps fora. Aleshores Te fan un T-Rexit. Sí. Tot l'art. Que fort. Està Toni Cantó en l'oficina de Ah, clar, València, és ell. preparant les proves. Aleshores, tinc que tornar, arribo a València i faig aquestes 5 proves per a testejar si realment sóc la travesti valenciana. I aneu a tindre risses, emoció, cançons noves. Ploraràs, també. Ploraré, per supost. Cançons noves, en valencià, per supost, i tinc moltes ganes. Així Que guai, per No sé favor. per gau, que travesti. Repetís dates i repetís jocs. Travesti internacional al Teatre Micalet, 28 de febrer, 1 de març i 2 de març. On poden comprar les entrades? Les entrades les podeu comprar a la pàgina web del Teatre Micalet. Molt bé. I ahí està tot, va ser meravellós. Anem a fer sold out, va, que queda una espenteta. No serà això un regal d'aniversari? A que no sabíeu que el seu cumple és el 20 de febrer? Ai, molt bé! Però bueno. Gràcies. Però Detective Pikachu. Sí. Ha fet els deures més que mai, Ja queda poquet. I després m'on anirem a sopar. Sabeu qui és la... Com li diuen? La Rita Mores. Claro. Que té un bar. Sí, fa paelles i Està tot. xulíssim, anarem ahí. I damunt se diu a fer la mà, és que és superdivertit. És que Este dia vam anar a un espectacle de... Bueno, a l'arreglament de la parròquia de Maria Juan i Anna, que també està, i Clara, i estava Rita Mores al costat, i com que ella fa un homenatge a Rosita Mores, vaig veure superconvenient contar-li que jo soc maricón per Rosita Mores, i jo crec que me va dir, este loco qui és? No em va fer ni cas, i jo de, bueno, mira, un altre dia. Vols foto? Me'n vaig. Exacte. Molt realista, això seria jo. Que guai, doncs això, allí mos veiem. Anirem a veure't, mos veurem en els escenaris. Ahí estarem nosaltres i esperem que tots els dolcetes que estan escoltant, perquè si no l'heu vist en directe, això ho heu de viure. Tots no caben ahí, Sí, que capiguen. Afegim una data. De peu, Va, tots de sí. peu. Sí, la data pel Si dolcet. en cabut així, les 5 persones, la perruca, tots, allí caben també. Així tinc els ajudants, així va. Això és una producció. Trau així la manzanilla. Trau la manzanilla d'ací baix. Pues no seria mala idea. Amiga, avui que sonava de varietats, ja has vist que el tema sempre és una excusa, eh? Nosaltres el que volem fer és una xerradeta xerrar, d'amigues, ja. m'encanta. El tema és un poc excusa, però ja que el tema eren les varietats i la revista, i avui que hem tingut una vedet estrela, Internacional. com creus que acaba una vedet un capítol de podcast?
Emocionada y agradecida, solamente puedo decir gracias por venir. Moltes gràcies, Choriza. Jo crec que anem a Túnico. tancar. Això ha sigut super màgic, el que mos has regalat. Jo me'n vaig d'ací, estic que me cau la bava, està tot el rato mirant-te i dirent, mare de Déu, que està guapa. La baba i Smogs. A que som més guapa en persona? Super, Au, home, vist. este regal que mos has fet, que has vingut en la cara ja va, I perquè te porta coneguem tot el com tu eres dia. Has natural. vist? Gràcies. I conjuntaeta en la nostra llum. Has Vull dir-te que la nostra Mira. llum és lila i mira com ha vingut. O sigui, és que Soc mimetizada. Espinete. Mimetizada. De veres, Choriza, te mereces todo lo bo que te pase. Gràcies, Que Bruno. mos Com tornem m'alegro a de verte en trobar. mi calet, tia. Sí. Igualmente, m'alegreu, de veres que pareix mentira, però vivint fora, escoltar la teua llengua i el que feu vosaltres també, a mi m'alegra moltíssim i sempre vos tinc, quan estic junt, sempre me recorde de la meva terreta i m'encanta escoltar-vos. I quan li faràs dir a tia Coffee el dolce pel cafè. Per cert, és veritat, de veres, te m'ho havia oblidat. Sí, el dolce pel cafè i després Hanaconda. I després, 2 whiskies, and then 2 whiskies. Increïble. Increïble. És que, no, gràcies. No podem dir-ho més. Només un últim desig. Ahà. Si tornes a entrar en una edició de Drag Race, Vale. un dels moments de plorar Sí? ha de ser fa molt de temps que no es costa el dolcet. Sí, vale, ho diré. És que no me deixaré escoltar podcast en valencià. I ahí ja, jo ja no puc anar tranquil a l'altre món. Que guai. Pues res, Moltes amigues, gràcies. un plaeríssim que mos tornem a trobar pel camí, Ojalà que sí. mos anem escoltant I ens veiem en el Micalet. Ens veiem al Micalet. Veiem de manera imaginària la cançó Vinga, que va. està sonant. Està sonant Vinga, ja, està va. sonant. Quina no? serà? Quina serà? Sí, adeu És dels Melody, seters, segur. adeu! Posa en mente que el voler ahí sin aumenta, que les coses del amor